L'alcalde d'Olot, Josep Maria Coromines, diu que estem a mesos d'inaugurar el nou hospital. Tot i així, encara hi ha dubtes sobre l'equipament que tindrà i si els pressupostos podran millorar l'oferta actual de serveis. Depenem, doncs, de que la Generalitat doni llum verda als pressupostos i, per tant, no es té massa res clar. El que sí ha exposat l'alcalde és que les coses s'estan movent, però no al ritme que s'esperava. Hem topat amb el problema dels pressupostos i, per tant, no sé exactament què passarà. Quan tinguem els pressupostos seria molt més fàcil de poder preveure una data, però sí que us puc dir que fa pocs dies des de la Conselleria s'han posat en contacte, no amb mi, sinó directament amb els tècnics de l'hospital per començar a avançar determinades compres, és a dir, les coses es mouen. Ara, la velocitat en què es mouran no te la puc dir, te la compteu això, que a finals del 2013, inicis del 2014, suposat que hi hagi qualsevol cosa que no puc preveure en aquests moments o que haguem d'esperar l'aprovació definitiva dels pressupostos, no sé exactament què, però no, es mou i s'ha d'inaugurar. Jo crec que estem a mesos de la inauguració del nou hospital. Esperem, doncs, que puguem inaugurar ben aviat aquest gran equipament municipal i que es puguin aprovar els 10 milions d'euros que falten per equipar-lo, ja que ha de portar unes millores de servei que prou falta que fan.